Hola, soc Adrià Gonga i vaig a parlar-vos de la meva experiència al programa de pràctiques Leonardo. En el meu cas, he treballat a l'empresa Trans&Law a Leipzig, Alemanya. Trans&Law és una empresa de traducció especialitzada en textos de tipus jurídic. Tradueixen textos bàsicament de l'alemany al castellà i del castellà a l'alemany. També tradueixen textos d'altres àmbits, com ara textos de tipus tècnic, textos de caràcter eh, general i també treballen amb material audiovisual. Això m'ha permès perfeccionar el meu alemany i treballar en diversos àmbits i guanyar així experiència amb textos de diversos tipus. Trans&Law és una empresa menuda i això fa que hagi pogut veure de ben a prop com funciona una empresa d'aquest tipus a Alemanya. També he tingut contacte amb els clients i he pogut també aprendre a treballar amb programes de traducció assistida com Trados, que a la carrera no havia treballat molt. Pel que fa a Leipzig és una ciutat situada a l'Alemanya de l'Est, no té un nombre d'habitants molt elevat, són 500.000 habitants aproximadament, i el cost de la vida és semblant al que tindríem a Castelló, per exemple, tant pel que fa al lloguer com pel que us costaria fer la compra a un supermercat. És una ciutat amb moltes activitats, moltes opcions de tipus sociocultural, una ciutat molt viva, molt verda, i té una bona oferta d'allotjament, no tindreu problemes en aquest sentit. Una vegada tingueu un pis, us demanaran que vos registreu al registre de la ciutat, que podeu trobar a les delegacions de l'Ajuntament que hi ha per tota la ciutat, i probablement també vos demanaran que obriu un compte corrent a un banc alemany. Pel que fa a la forma de trobar pis, jo vos recomanaria que utilitzareu una pàgina que es diu wggesucht.de, que posa a la vostra disposició un munt d'ofertes que podeu ordenar per la mida de l'habitació, pel nombre de persones que hi ha al pis, pel barri al qual es troba el pis, i això vos facilitarà molt la vida en aquest aspecte. També vos recomanaria que buscareu pis una vegada a Leipzig, és a dir, que no ho feu des de casa. I això ho dic perquè a Alemanya és bastant comú que la gent busque companys de pis a través d'entrevistes. Si voleu entrar a viure a un pis, primer haureu de passar per una entrevista amb els companys o els futurs companys de pis que voldran conèixer-vos, voldran parlar un poc amb vosaltres i saber si ells creuen que poden conviure amb vosaltres o si els agradaria viure amb vosaltres. També és una bona forma per a vosaltres per a conèixer amb qui viureu i de quin tipus de pis es tracta. Pot semblar complicat, però al final no és tan difícil com pareix i si el vostre alemany no és suficientment bo també podeu parlar en anglès, no sol haver cap problema en aquest sentit. L'únic és que haureu d'esperar un parell de dies i ells voldran entrevistar més gent i de vegades s'allarga un poc. També hi ha l'associació d'estudiants Wilma de la Universitat de Leipzig que fica a la disposició dels estudiants estrangers moltes opcions per conèixer la ciutat, per conèixer l'entorn, la regió de Saxònia. També podeu trobar l'opció de fer tàndem a la seva pàgina web amb gent que està disposada a compartir una conversa amb vosaltres i aprendre castellà o català o el que siga i a parlar en alemany amb vosaltres. I és una bona opció també per conèixer gent. Per últim, vos recomanaria que visiteu la ciutat, que disfruteu els parcs, que n'hi ha molts. Així que ànims i molta sort.